I ara anem a les Borges Blanques en autocar. La nostra idea era anar a Wembley amb l'autocar. Home, no sembla gaire homologat l'autocar. Vistós sí que ho és vistós, però per circular justet. Però vam anar a passar la ITV i l'autocar tampoc va passar la ITV. Ells tampoc, però l'autocar tampoc. Per què no podíem passar pel peatge? Per què? Tenim un autocar potent, volem anar a Wembley! Per què? I vam estar 24 hores seguides rodant pel poble, us ho coneixem tots. Van fer una minirua, de fet. Són una associació, es diuen MPG, muntadors de pollastres grans. I aquest pollastre va ser ben gran. Si fins i tot han volgut imitar el Sergio Ramos. Ja que tenim un equip de bandera, vaig a fer la bandera per tots vosaltres. Molt bé, Flagman, home bandera, sou els millors. Esperem més pollastres dels vostres. I en el número 1 del rànquing d'Olelés,